Jo li haig de marcar dintre de l'adaptació, s'obre i es tanca una porta, o se serveix una copa de cava, o tot això ho marco jo en l'obra. I aleshores el tècnic ara té la gran sort de buscar els sons a través de l'ordinador, no? Abans no. Abans havíem de tenir un especialista en sons. Havies d'anar a estudiar. Evidentment, mentre fèiem l'obra en directe, ell tenia un apartat a la sala i allà hi tenia una quantitat d'estris que simulaven, no eren, simulaven el so. Obrir i tancar una porta, la primera porta que teníem a la vora, aquella es feia servir, sempre se sentia la mateixa, evidentment. Llavors, els cavalls que venien, els mig cocos, el coco partit pel mig, clar, vale. El foc, paper de cel·lofan, era el foc perfectament bé, o una pluja llunyana, també era. Però llavors venia l'art de l'especialista que ho feia. Ell era, abans ho provava.